Moltes gràcies per ajudar a altres persones. Segueix aquestes recomanacions després de donar. Beu molt líquid durant les següents 24 hores. No aixequis pes amb el braç punxat. Espera 12 hores abans de fer esport. No beguis alcohol ni fumis en les hores següents. Evita llocs calorosos o poc ventilats. Pots tornar a l'activitat amb normalitat. Et recomanem que segueixis aquestes pautes per a la tireta. Deixa't posada la tireta en menys 2 hores. Si sagnes, pressiona amb els dits entre 3 i 5 minuts. I en cas de mareig, tomba't a terra, demana ajuda a la persona més pròxima, aixeca les cames, doblega i estira els peus, asseu-te, incorpora't lentament i ja pots aixecar-te i caminar. És important que ens comuniquis qualsevol canvi en la teva salut en les 24 i 48 hores després de la donació a l'email atenció@fbstib.org o al telèfon 971 76 4433. Segueix-nos en Dona Sang Balears. Gràcies!